Té la paraula el senyor Santi Rodríguez del Grup Parlamentari Popular de Catalunya. Gràcies, presidenta, consellers, consellera, diputats, diputades. Crec que hauran de reconèixer tots vostès que el paper més difícil d'aquest debat tindrà un servidor, que ha presentat una esmena a la totalitat a un projecte de llei de mesures d'un conseller true liberal, però que a la vegada cita a José Martí, i davant d'uns grups que també han presentat l'esmena a la totalitat i que diuen que és un projecte de llei o són uns pressupostos que hem pactat el govern independentista amb el Partit Popular. Per tant, és una situació, com a mínim, entendran vostès que és bastant estranya. Aquest és un projecte de llei que té... Jo també citaré José Martí, ho dic per si genera expectativa. Aquest projecte de llei té diverses parts, diversos capítols, com ja és ben sabut, i ja hem sentit a les intervencions agudes. 3 nous impostos i la reformulació o la modificació de la taxa turística, només cal sentir el nom sencer del projecte de llei. Taxes, si no vaig errat, n'he comptat de 8 de noves. En algun cas no és que siguin estrictament noves, sinó que han fet ha sigut afegir nous fets imposables. En alguns casos, no de forma genèrica, i això també val la pena valorar-ho, no de forma genèrica hi ha un increment generalitzat de les taxes, sinó que s'ha fet increments puntuals de determinades taxes que van entre el 9%, el 15% en d'altres casos, fins al 42%. El 42% deu ser l'increment del preu de la còpia de la tarja sanitària. Amb tributs cedits, allò més destacat són els increments de transmissions patrimonials i actes jurídics documentats, que era un d'aquells pocs impostos sobre els que el govern té capacitat normativa i que, comparat amb els tipus impositius de la resta de comunitats espanyoles, encara no érem els que estaven més alts. Ara sí, ara ja estem en el capdavant de totes les comunitats, és a dir, aprofitem la reforma per pujar aquestes figures impositives també com aquella que més. I després un conjunt de diferents mesures, de moltes mesures, que són, sincerament, i ho ha dit algun altre diputat, bastant impròpies d'una llei de mesures. Bàsicament perquè és que hi ha, no articles, li citaré una disposició addicional, una sola disposició addicional que té vida pròpia. És a dir, que podria ser... No, de fet, no podria ser. De fet, ha estat objecte de múltiples debats en aquest hemicicle i fins i tot hi ha una ponència que està treballant una proposició de llei per fer allò que amb una disposició addicional el govern i en la llei de mesures per la porta darrere ventila, que és el tema d'Aigües Ter Llobregat. Hem passat hores i hores de debat sobre Aigües Ter Llobregat i el govern va i amb una llei de mesures amb 194 articles, amb innombrables disposicions addicionals, disposicions transitòries, disposicions derogatòries, un annex de lleis derogades i un altre annex de 200 i escaig municipis d'especial incidència pel tema de l'habitatge, cola una disposició addicional. I això de l'ATL, si hi ha una sentència del Suprem que anul·li el concurs, agafo, m'ho quedo, faig la gestió directa i s'han acabat els debats parlamentaris. No ens sembla raonable, segurament amb un nombre petit, en un nombre inferior ho podríem entendre, però amb la quantitat en què efectivament es fa en aquesta llei de mesures no ho podem compartir. Molt bé, però després jo crec que també hem de parlar del que no hi ha. I en una llei de mesures on la part més important és el de configurar aquells canvis normatius, aquells canvis legislatius que han de permetre donar suport a uns pressupostos, donar suport a la part d'ingressos d'uns pressupostos, jo crec que cal fer una valoració més global sobre el sistema fiscal i sobre el sistema tributari. El debat no és si impostos sí o no. Nosaltres, jo crec que tothom, i això és evident, estem convençuts que els impostos són necessaris per corregir desigualtats i per finançar els serveis públics, que en mesura són aquells que permeten que es redueixi la desigualtat entre els diferents ciutadans. I fins aquí estem absolutament d'acord. Ara, el que no podem entendre és el sistema tributari, és el sistema fiscal,
com a un sistema aïllat de tot l'entorn. No, el sistema tributari i el sistema fiscal té una repercussió directa sobre el conjunt de l'economia i sobre la situació de l'economia. Per tant, jo crec que val la pena que quan fem la valoració del sistema fiscal, quan fem la valoració dels tributs, quan fem la valoració dels nous tributs que se'ns proposen, ho fem en un entorn econòmic i ho fem preveient quines seran les conseqüències que pot tenir en aquest entorn econòmic. Per tant, nosaltres ens posicionarem, evidentment, a favor que hi hagin impostos, però que siguin mesurats. En canvi, el govern, amb una trajectòria, amb una llarga trajectòria, perquè no és fruit d'un dia això, ni únicament d'aquest govern, sinó que en uns quants anys és més partidari d'impostos a dojo. I en la mesura en què els impostos sobre els que té capacitat normativa, com per exemple l'IRPF, ja estem amb els tipus impositius més alts de tot Espanya, després m'hi referiré més específicament, doncs pel que fa a impostos propis ja érem la comunitat que tenia més impostos propis i avui se n'hi afegeixen 2 més en termes nets, perquè un substitueix un altre, l'altre és una reformulació, 2 més en termes nets, més un tercer que veurem demà, més 2 més que van a la llei del canvi climàtic, etc. És a dir, no en tenim prou amb ser els primers de la classe, que a sobre estem fent carrera, estem fent punts perquè no ens agafi ningú. I amb això nosaltres discrepem. Perdó, miri, podríem fins i tot arribar-ho a admetre. Ho podríem arribar a admetre si vostès ens diguessin, escolti'm, és que escurem tant els recursos que tenim per arribar absolutament a tota la població que no tenim més remei que pujar els impostos perquè, escolti'm, miri, no tenim més solució. Miri, ho entendríem. Ho entendríem i no tindríem cap problema. Ara, veure que els catalans tenim que fer aquests esforços fiscals al mateix temps que veiem que els esforços que fa el govern no són precisament per atendre necessitats ciutadanes, sinó que en una part molt important, 120 milions en el cas d'aquests pressupostos, són per alimentar l'espíritu nacional, doncs no ho podem compartir. No ho podem compartir, conseller, i per això és aquest també un element de la nostra esmena a la totalitat. Sobre l'impost de grans superfícies comercials. Jo crec que en el plantejament que fan va dir que això és una reformulació d'aquest impost per salvar l'objecció de la Unió Europea en relació a l'avantatge que en principi suposa l'impost de les grans superfícies comercials en el petit comerç i vostès el que fan és dir, bueno, doncs ara no gravarem la superfície comercial, sinó que ara gravarem els cotxes que van a una determinada superfície comercial. Jo crec que perden l'oportunitat de canviar-li el nom, perquè mantenint el nom d'impost sobre les grans superfícies comercials jo crec que es deixa entreveure una vegada més que l'impost va sobre el comerç, no va sobre els vehicles, no és un impost mediambiental, sinó que torna a ser un impost sobre el comerç. Ja posats a canviar-ho tot, doncs segurament no hagués costat gran cosa canviar també el nom. Però també deixi'm dir-los una altra cosa. El que necessita el petit comerç no és que el gran comerç pagui impostos, el que necessita el petit comerç és que s'aposti per ell, que s'aporti pels centres urbans, que se'ls ajudi, que es dinamitzin els centres de les ciutats, que s'inverteixin als centres de la ciutat, que s'apliqui la llei de barris, que hem passat la tira d'anys amb la llei de barris suspesa, aquest any es recupera una miqueta la llei de barris, ja ens sembla bé. Això és el que necessita el petit comerç. No que els altres paguin, sinó ajudar-los amb ells. Sobre l'impost d'establiments turístics, bé, jo crec que el fet de posar l'impost als apartaments turístics a Barcelona al mateix nivell que un hotel de 5 estrelles, com ja s'ha dit abans, no és res més que el reflexe de la incapacitat d'intentar resoldre un problema que continuarà persistint. I algú haurà pensat, bueno, ja que tenim el problema i el continuarem tenint, almenys cobrem. No ens sembla que sigui la solució més adequada. En relació a l'impost que substitueix l'impost sobre les nuclears, que és aquest dels elements radiotòxics. Només deixi'm dir-li, aquí jo crec que el govern no té en compte, i si la té, doncs suposo que a canvi de la recaptació ja els hi va bé, el que és la il·lusió fiscal. És a dir, pensar que posem un impost amb algú, amb alguna empresa que genera energia nuclear en aquest cas, i que això anirà a compte de la compta de resultats. El més fàcil és que aquesta empresa el que faci és repercutir d'una manera o d'una altra aquest sobrecost en la factura que pagarà el ciutadà, perquè al final
Aquests 60 milions d'euros de recaptació d'aquest impost, qui l'acabaran pagant seran tots els ciutadans i ciutadanes de Catalunya, sense excepció, i no pagaran les empreses. Sobre les begudes ensucrades. Jo em reafirmo amb el posicionament que ja li vaig dir fa unes setmanes en aquest mateix hemicicle. Mirin, aquest impost pot tenir dues lectures. Pot, en realitat no en té dos. Si vostès em diuen aquest impost el posem per reduir el consum de les begudes ensucrades, és un debat, podem discutir-lo, podem debatre'l. No m'hi posiciono, podem debatre'l, si volen. Ara, no em diguin que l'impost que vostès posen aquí és precisament per reduir el consum de begudes ensucrades, perquè no és així. Hi ha estudis que demostren que si el preu del producte no s'incrementa per damunt d'un 20%, és inelàstic. És a dir, per més que posem aquest impost, no es deixaran de vendre begudes ensucrades. Per tant, no tindrà efectes sanitaris, perquè els consumidors continuaran consumint exactament igual la mateixa quantitat de begudes ensucrades. Ara, això sí, el govern cobrarà. Doncs aquest és un impost amb efectes únic i exclusivament recaptatoris. Miri, nosaltres no hi estem d'acord. Últim element. Desaprofiten l'oportunitat, i ja s'ha dit, d'aprofundir en una reforma sobre l'impost sobre la renda de les persones físiques. Nosaltres coincidim amb la hipòtesi general que s'ha plantejat, general, després quan entrem al detall és quan hi ha discrepància, en relació a que la fiscalitat té que ser justa i progressiva. Ja hi estem d'acord, justa i progressiva. Ara, uns determinats partits diuen, escolta'm, el que hem de fer és que els més rics paguin més impostos. Nosaltres el que diem, i així ens ho vam debatre aquí en el Parlament, és que el 80% de catalans, 75-80% dels catalans, que són els que paguen més de tot Espanya, els que tenen rendes inferiors a menys de 30.000 euros, i ho fan perquè el tipus impositiu de l'IRPF que ha posat el govern de la Generalitat és el més alt de tot Espanya, baixem-los els impostos a ells. Permetin-me ara bé la cita de José Martí, que no era ni sant ni de la meva devoció, que és el derecho del obrero no puede ser nunca el odio al capital. Bé, és una reflexió interessant, emmarcada en el segle XIX, però jo crec que d'alguna manera aquella harmonia per la que preconitzava, insisteixo, en el segle XIX José Martí, sobre les classes socials, insisteixo, en aquell moment, jo crec que val la pena tenir-la en compte en relació a la tributació de les persones que tenen rendes més baixes i les que tenen rendes més altes, per veure quin és l'efecte que tot això té sobre l'economia. Ahir el BBV Research presentava l'informe sobre Catalunya i anunciava dades molt interessants. Una primera, les previsions de creixement de l'economia catalana del 2,9%, que era el juliol, i així ho preveien els pressupostos del senyor Junqueras al mes de juny, se situen ara en aquest moment al 3,5%. I fa una bona previsió també, encara que amb desacceleració, per l'any 2017 del 2,5%. Per cert, un pèl inferior al que preveu el senyor Junqueras en els pressupostos. Però deia aquest informe, i aquest és l'element important, que el que ha propiciat aquest increment del creixement de l'economia catalana és precisament el consum intern. Com som capaços d'estimular més el consum intern? Pujant impostos a un 4% dels contribuents o baixant impostos a un 80% dels contribuents? Doncs miri, sense cap mena de dubte, nosaltres apostem per baixar els impostos a un 80% dels contribuents. Acabo. Una xifra que jo crec que és important, perquè al final no podem veure només el fet o la circumstància de baixar impostos en un determinat tram com allò que deixarem de recaptar immediatament, sinó que hem de veure com afectarà aquesta rebaixa d'impostos en el consum i, per tant, com afectarà en l'economia. Dues xifres que no tenen res a veure però que les vull explicitar. Els catalans en l'any 2016 ens hem estalviat 1.780 milions en impostos de l'IRPF del tram estatal per la rebaixa d'impostos. I això
poc o molt, no sóc capaç de valorar-ho, però poc o molt això influeix en la millora de l'economia. Segona dada, del total de recaptació addicional que tindrà el govern de la Generalitat en el 2017, 3.500 milions, 3.400 provenen de majors recaptacions gràcies a l'increment de l'activitat econòmica. Només 100 provenen de l'increment de taxes i impostos que vostès apliquen en aquest projecte de llei de mesures. Per tant, creiem que val la pena aquesta reflexió més global a l'entorn de l'efecte dels impostos, a l'entorn de l'efecte de les mesures tributàries sobre el conjunt de l'economia. Per tant, anunciar que el nostre grup votarà sí a l'esmena de totalitat que hem presentat i matisar i puntualitzar que per ajudar en els grups de Catalunya Sí que es Pot i Socialista que es vegi la diferenciació entre la seva esmena de totalitat i la nostra, el nostre sí serà amb negreta i amb cursiva. Gràcies, senyora presidenta. Gràcies, diputat.